Déu-vos guard, bros. Benvinguts al tercer episodi de la sèrie Aioli. Ja hem fet un aioli tradicional amb morter, amb tots els trucs per no fallar, i també un fals aioli amb ou i túrmex, que no falla mai. Avui farem un aioli negat, és a dir, una salsa on l'all i l'oli queden subtilment dissociats però en cap cas emulsionats. És més difícil de dir que de fer. Comencem. El primer pas és tallar un gra o dos, si us agrada més fort, d'all ben menuts i cap al morter. I afegim una mica de sal, que ajudarà a evitar que l'all rellisqui. Cal començar percutint l'all amb la mà de morter fins a desfer-ne les fibres. Això ens portarà 1 o 2 minuts. Després toca moure el morter com si fos una pedra a molir. Volem moldre bé l'all. Treballarem un parell de minuts més, fins a aconseguir aquesta pasta enganxosa que farà que no hi trobem trossos grans d'all a la salsa. Poc travada i fluida. En aquest punt, i això és completament opcional, hi podem afegir una mica de julivert ben tallat. La feina és la mateixa, percutir i fer el moviment circular. Fixeu-vos amb la pasta que hem aconseguit. Ara toca afegir l'oli d'oliva. Jo utilitzo un de suau. El detall important és que l'afegirem ràpidament, perquè no volem que emulsioni. Busquem que quedi integrat però no lligat. Mireu si és fàcil. Aquest aioli negat el faré servir per un arròs negre de sípia que també podeu trobar al canal i que està molt bo. Cuineu i cuideu-vos.